Pràcticament la meitat de les llars catalanes tenen algun tipus de dificultat per arribar a final de mes. Segons dades de l'IDESCAT, el 24% de la població catalana es troba en risc de pobresa o exclusió social. També augmenten els casos que tenen dificultats per fer front al pagament d'alguna despesa vinculada a l'habitatge, com la quota de l'hipoteca, el lloguer o els rebuts del gas i l'aigua, entre d'altres. En el detall d'aquestes dades estadístiques comprovem que augmenten fins a màxims històrics les llars que viuen en un pis de propietat, mentre que el lloguer frega màxims. En el següent reportatge busquem alguna resposta a aquesta situació i us expliquem com afecta a les famílies nombroses. Segons l'enquesta de condicions de vida publicada per l'Institut Nacional d'Estadística, el 24% de la població de Catalunya es trobava en risc de pobresa o exclusió social l'any 2024, 4 dècimes menys que el 2023. Ara bé, entre els menors de 16 anys i majors de 65, la taxa de risc creix i les famílies nombroses veuen com aquest empobriment els afecta de ple. Tenen una taxa de risc d'exclusió social grandíssima, pràcticament igual que les famílies monoparentals. Pensem també que una família nombrosa està pagant més impostos indirectes que qualsevol altra unitat familiar, perquè tot el que gasten els nens, sigui menjar, sigui roba, sigui qualsevol cosa bàsica, té IVA. I els nens no ingressen res. Llavors els pares estan pagant l'IVA dels pares, l'IVA dels nens i uns productes que cada cop han anat pujant amb la inflació i els salaris s'han mantingut. L'enquesta constata també que pràcticament la meitat de les llars catalanes tenen algun tipus de dificultat per arribar a final de mes, comportant endarreriments en el pagament d'alguna despesa vinculada a l'habitatge, com la quota de la hipoteca, el lloguer o algun rebut de serveis, com per exemple el gas o l'aigua. Hem de pensar que en els últims 10 anys els preus del lloguer han pujat gairebé un 56%, els sous han pujat un 20%, aquí hi ha un gap que si no duem a terme accions per revertir-ho, aquesta situació no millorarà. Hem de pensar que a prop del 60% de les dones majors de 65 anys no estan cobrant una prestació per jubilació. Des de l'Associació de Famílies Nombroses de Catalunya i des de la Fundació Habitatge Social consideren que aquestes xifres publicades no reflecteixen la realitat i que la situació podria ser pitjor. En aquestes enquestes queden al marge tota una sèrie de població que segurament si la incloguéssim aquestes dades es veurien significativament modificades. No estem recollint els perfils de persones sense llar, les persones que estan relloant habitacions, que estan vivint en pensions, que estan vivint en recursos gestionats per administracions públiques o administracions o entitats privades. Llavors sí que és veritat que hi ha un gruix de la població que no estem recollint la situació en la que es troben. Les dades publicades també mostren un augment en aquestes dues estadístiques i és que un 6,8% de les llars no es poden permetre disposar d'un automòbil i encara més preocupant que un 5,8% de les llars no es poden permetre un àpat de carn o peix almenys cada 2 dies.